Hola, sóc la Mar. Primer de tot, et vull donar les gràcies per ser aquí. Abans de res, volia dir-te que pel fet d'estar escoltant aquest vídeo ja t'estàs comprometent amb tu mateixa i connectant amb la versió de tu que s'estima infinitament i que confia en si mateixa per sobre de tot. Si vols, pots tancar els ulls i repetir les afirmacions en veu alta, però també les pots escoltar mentre fas altres coses. Començarem aquest vídeo connectant amb el cos i amb la respiració. Així que, sigui com sigui que escoltis aquestes afirmacions, primer fes 3 respiracions profundes. Inhala, aguanta l'aire i exhala. Un altre cop. Inhala, aguanta l'aire un moment i exhala. Inhala, aguanta l'aire i exhala. Comencem. Soc capaç de fer tot el que em proposi. Soc capaç de fer tot el que em proposi. Soc una persona valenta. Soc una persona valenta. Soc una persona creativa. Soc una persona creativa. Soc una persona amorosa. Soc una persona amorosa. Em mereixo tot l'amor del món. Em mereixo tot l'amor del món. Estic contenta de ser qui soc. Estic contenta de ser qui soc. Soc una persona meravellosa. Soc una persona meravellosa. M'envolto de gent que m'estima i em valora. M'envolto de gent que m'estima i em valora. Soc llum. Soc llum. El meu cos vibra amb energia i vitalitat. El meu cos vibra amb energia i vitalitat. Soc imparable. Soc imparable. Soc una persona decidida. Soc una persona decidida. M'estimo tal com soc. M'estimo tal com soc. La meva por no em frena. La meva por no em frena. Estic orgullosa de mi mateixa i del camí que estic seguint. Estic orgullosa de mi mateixa i del camí que estic seguint. Em mereixo ser feliç. Em mereixo ser feliç. Soc suficient tal com soc. Soc suficient tal com soc. Em valoro cada dia més i reconec la meva grandesa. Em valoro cada dia més i reconec la meva grandesa. No necessito validació externa per sentir-me bé. No necessito validació externa per sentir-me bé. Puc aconseguir el que vulgui. Puc aconseguir el que vulgui. Soc una persona meravellosa. Soc una persona meravellosa. Acabarem com hem començat. Així que, sigui el que estiguis fent, atura't un moment i fem juntes 2 respiracions. Inhala, aguanta i exhala. Inhala profundament, aguanta i exhala. Gràcies. I recorda, ets una persona meravellosa.